Em dic Arnau Vilardell, soc coordinador de Som Mobilitat. Som Mobilitat és una cooperativa de consum sense ànim de lucre que té per objectiu principal proposar als nostres socis alternatives de mobilitat que siguin més sostenibles. Això implica, com a col·lectiu, buscar maneres de moure'ns diferents perquè el nostre impacte sigui diferent o, com a mínim, reduir-lo al màxim possible. L'impacte ambiental, l'impacte sobre la contaminació, l'impacte sobre la congestió, l'impacte sobre l'ocupació de l'espai públic. La primera que estem trobant, i la que hem trobat i la que hem posat en funcionament, és el primer car sharing cooperatiu d'aquí del sud d'Europa, que això vol dir és una aplicació per la qual es poden llogar vehicles elèctrics. Què podem fer per trencar una mica aquesta lògica degradadora que està destrossant o que està portant molts problemes a les nostres ciutats? Barcelona és un exemple, ja es diu, i segurament s'ha dit molts cops, 3.700 persones moren cada any per temes de contaminació directa, els infants que estan a les vies on viuen o tenen les escoles a les vies on hi ha més contaminació, s'està demostrant que implica certs problemes de maduresa, no de capacitat, sinó de retard en la maduració. La mobilitat s'està situant, s'està ubicant en el centre del debat. La majoria dels ajuntaments tenen polítiques de mobilitat, s'estan fent plans de mobilitat, hi ha polítiques valentes sobre la mobilitat, que en el cas de Barcelona, per exemple, es vol prohibir l'entrada dels cotxes més contaminants d'aquí uns quants anys. Com més cotxes traiem de les carreteres i com més ens organitzem nosaltres, més capaços serem de demostrar a l'administració pública que es pot fer mobilitat, es pot planificar d'una forma diferent les nostres ciutats. Volem fer política, però des de l'àmbit social, des de l'àmbit cooperatiu, fent passos i demostrant que es poden fer. I aquesta és una altra forma de fer política que a vegades ens oblidem que som capaços de poder-la fer. Nosaltres anem avançant. Som 500 socis. Si un dia arribem a ser 35.000 socis, com Som Energia, potser llavors ens vindran a veure amb els braços més oberts. De moment ens reconeixem, ens reconeixen i alguns contactes sempre hi ha hagut, i en positiu sempre. Els polítics fan, en alguns ajuntaments més que altres, comencen a fer polítiques prou valentes, però sempre hi ha una resistència important en aquests hàbits que se'ns han mal acostumat, que és fer servir el cotxe per tot. I aquí tenim un problema greu, que és un problema de canvi d'actitud personal i col·lectiva. Si no el fem, ens trobarem tots a les rondes al 8 del matí, com cada dia des de fa 10 anys. La nostra proposta, com que és cooperativa i té un àmbit social, diem fem-la nosaltres, organitzem-nos nosaltres, busquem alternatives nosaltres com a col·lectiu i que no ens vinguin des de fora, que no sigui una gran empresa que ens proposa un car sharing, que no sigui una gran empresa que ens proposa com ens hem de moure, sinó que siguem nosaltres que arribem, que ho fem col·lectivament. Hem d'exigir valentia als polítics sense mirar els resultats electorals, però sí que cal fer un pas en mobilitat i tot el que fa referent al medi ambient.